Els actes del Carnaval 2012 van començar el dissabte amb la concentració davant del Centre Cívic i la posterior festa infantil a càrrec de la companyia La Clau, que repetia per tercer any consecutiu amb un repertori ja habitual per a les tardes del dissabte de Carnaval a Santa Fe. Diumenge al matí van arribar els pins de Cal Ferret, les arengades, les torrades i el vi del Penedès, que des de les 10 del matí es van poder degustar per bona part del poble i pels penedesencs que es van acostar al nostre municipi. Tanto que ens porten bolso perquè els fiquen dintre bolso. Tanto, eh? Però amb una... A taula, sota els pins o simplement a terra, qualsevol l'espai era bo per un àpat tan tradicional com saborós. El plat fort de Carnaval arriba amb la rua de carrosses i comparses que tanca tot el circuit de rues del Penedès, ja que és la darrera del nostre comarca. Van participar un total de 10 formacions entre carrosses i comparses que representaven els municipis de Les Cabanyes, Els Monjos, Moja, Sant Pere Molanta, Sant Cugat Sesgarrigues, La Granada i Santa Fe. Thank you.
El tercer premi de comparses el van dur el grup La Magrana, de la Granada. El segon va ser per la màgia d'un poble de les Cabanyes. El primer premi va recaure a la comparsa Exèrcit d'Àngels, del municipi de les Cabanyes. Tercer premi de carrosses, dotat amb 150 euros. Gentilesa de Cava, Giró Ribot, aquí a Santa Fe. És per la Queixalada de Moja. Segon premi de carrosses, dotat amb 175 euros. Gentilesa de Caves Pont Reventós, d'aquí a Santa Fe. Fa entrega del premi Rosa Forns. És per Llamps i Trons de Sant Pere Molanta. Primer premi de carrosses, dotat amb 200 euros, gentilesa del molt il·lustríssim Ajuntament d'aquí Santa Fe. Fa entrega el regidor Raimon Olivella. És per Criatures Marines de Gresca Tinta, al barri de...